Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Anem a començar la taula rodona. Excusem l'assistència del professor Francesc Bonamussa, que per problemes de salut d'última hora, doncs, excusar la seva assistència. Ens acompanyen per aquest ordre Jordi Casasses, catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, Pelai Pagès, també catedràtic de la mateixa universitat, Josep Sánchez Cervelló, Universitat Rovira i Virgili, i Joan Serrallonga, Universitat Autònoma. En els quatre ponents, Enric Pujol, em penso que s'hi afegirà posteriorment, els hi vam plantejar una pregunta inicial, la pregunta més senzilla de plantejar, no sé si la més fàcil de respondre, que és justament el que estem commemorant, el 40è aniversari del retorn del president Tarradellas. La pregunta, ben fàcil, què va representar el retorn del president Tarradellas? Què va representar per la política catalana? Què va representar per la transició espanyola? Quines conseqüències va tenir pel nostre país, pel nostre govern? Si us sembla, començarem. Farem ordre alfabètic. Jordi Casasses, va bé? Fem aquest primer torn inicial. Bona tarda, gràcies per invitar-me. Després de l'explicació detallada de l'Enric Pujol, poca cosa hi ha, si no és de tipus interpretatiu. Jo no sóc especialista en aquest període, sóc d'aquells historiadors que penso que els historiadors en aquest període o sobre això el que hem de fer és el que es fa en aquesta col·lecció, que és ajudar a ordenar el material, però que el treball real de l'historiador encara necessita una mica més de temps. Molta gent encara és viva, per tant la perspectiva és curta. I després tenim un esport a Catalunya que és buscar responsabilitats i carregar-nos en el veí. I aleshores, doncs, amb aquestes qüestions tan delicades, això, doncs, és tan fàcil de caure en aquesta situació que em sembla que això ajuda poc a entendre els fets. Jo he preparat unes notes que el resumiré brevíssimament. Em sembla que a hores d'ara el que hem de dir és que el 5 d'octubre del 77 apareixia en el BOE el Real Decret de Restabliment Provisional de la Generalitat, i que amb això es tancava pràcticament un any de negociacions des de les primeres del Casinello a Sant Martin-le-Beau. I em dona la impressió que això està situat en el marc d'una transició en el qual s'ha dit, i simplement ho repeteixo, aquest era l'únic acte de ruptura que es va produir en tot el procés. Per tant, a mi em sembla que l'important és que es va acabar restablint provisionalment aquesta Generalitat, i en aquí no hi ha cap tipus d'interpretació que valgui. Per tant, Catalunya tenia la possibilitat de connectar en una certa legalitat, relativa legalitat, amb la situació republicana interrompuda el 1938 per les tropes franquistes. Aleshores, jo penso que, i això és el que m'he centrat, hi ha uns quants protagonistes d'aquesta història, d'aquesta curta però intensíssima història. El primer és Josep Tarradellas, i m'ha agradat poder assistir a la intervenció del seu fill, perquè és Josep Tarradellas i la família, i això per mi em sembla que va ser molt important i va intervenir també en el temperament o en l'actitud amb la qual Tarradellas va iniciar les negociacions. Jo penso que en aquest sentit, i no vull fer espiritisme de cap tipus, sinó pel que jo he vist, estudiat de períodes anteriors del president, aquí jo penso que hi ha un fet determinant, que és la notificació el 1976, el juny del 76,
de què li donaven al president un any per estar-se al clos de Mosni. I hem de recordar que el 12 d'abril del 77 rebrà la carta de la Companyia General Viticol de que havien de marxar. Per tant, aquí tenim un president amb una família, a mi jo li hagués preguntat però havia de marxar, no? Si la seva visió era la que podia tenir un noi de 18-19 anys en un barri de Barcelona en ple racionament, repressió, etc., però que a casa seva sí estava bé. Vull dir, però el que sabem és que la família s'havia arruïnat, que el president s'havia arruïnat i que s'havia arruïnat per el servei, diguéssim, o el manteniment d'una activitat política. Això, primer punt. Segon punt que em sembla determinant, l'exili. El fet de l'exili, 38 anys d'exili, és terrible, perquè el que fa, malgrat els esforços de Tarradellas, que és dels que més el fa, però quan veiem altra gent de l'exili, és una progressiva separació respecte de l'interior. Un interior que es pot veure com a estratègia, que es pot veure com a record, el que sigui, però l'allunyament, diguéssim, físic és un fet terrible. I aquí hi ha un Tarradellas que, a partir del moment en el que en els anys 60 comença, o finals dels 50, a recuperar-se aquest interior, el que intenta, amb bon criteri, és muntar una opció en la qual la Generalitat hi tingui un paper, que no el tenia aleshores en la política de l'interior. És l'operació Pla, etc., no? Aquesta operació Pla, i se li va en orris per la mort de Vicenç Vives, que també s'hauria de veure, doncs, Vicenç Vives, si tenia horitzó Generalitat o horitzó ministerial, no? Però vull dir, estaven aquí, però bueno, l'operació aquesta, per tant, Tarradellas es troba sense una eina en el moment de la recuperació del PSUC, en el moment del gran creixement del PSUC, dels comunistes. I davant dels comunistes només hi veu uns quatre empresaris que li recorden més a Cambó que qualsevol altra cosa, no? En l'Òmnium i companyia, no? Per tant, aquí veu, doncs, allò que no sé qui deia, la desorientació. Veu aquesta creixent desorientació, però que no és desorientació, perquè hi ha un comunisme, un PSUC, que està aglutinant, o sigui, la força hegemònica. I per tant, jo penso que aquest és un altre element determinant, no? I bé, aleshores aquí hi ha el tema de la negociació, i amb el tema de la negociació té davant uns partits polítics dels quals desconfia, i desconfia tant dels partits com dels caps i els responsables dels partits, els quals veu més gent de l'oposició antifranquista que no pas amb una idea política ben consolidada, i per tant no se'n fia d'una manera o altra, i em sembla en aquest sentit que la negociació la pren com el que ha sigut el president de la Generalitat des del 54, una presidència contestada fins als anys 60 d'una manera molt clara, i per tant, doncs, amb un sentiment de resistència i de recuperació institucional. I després hi ha el tema de l'altre protagonista, que és l'Estat central. No Espanya, no, sinó l'Estat central. I l'Estat central en aquest moment, doncs, ja us s'ha explicat, i viu d'una manera, diguéssim, en aquesta transició inicial, o del procés de la transició inicial, viu mediatitzat absolutament per l'exèrcit, d'una manera clau. El franquisme el tenim actual en l'Estat espanyol. Aleshores el que hi ha és l'exèrcit d'una manera clara. Per tant, allò que es diu, que si el president transigeix, si és utilitzat, si és manipulat, etc., és el país que està manipulat en aquesta transició.
I finalment coincideixo amb algunes intervencions que s'ha dit, i és que a pesar de tot i a pesar de tot el que s'ha explicat, hi ha un instint que fa que d'un president que era pràcticament desconegut per la immensa majoria del país, a través d'unes notícies de diari, a través d'uns moments, diguéssim, molt finals, etc., sigui la massa del poble la que es faci seu aquest retorn i sigui multitudinari. I penso, i amb això coincideixo, també s'ha dit, que és en el moment en el que el poble de Catalunya el rep multitudinàriament, l'11 de setembre ja és present el president i el retorn de la Generalitat, jo penso que és en aquest moment quan aquest retorn esdevé realment un factor històric, un element històric importantíssim en la vida del país de les darreres dècades. Gràcies. Gràcies, professor Casasses, per la teva intervenció, i professor Palai Pagès té la paraula. Bé, gràcies. Segurament ens repetirem, perquè és difícil després de tantes intervencions no repetir-nos quan parlem d'una personalitat com era el president Tarradellas, sobretot 40 anys després del seu retorn. Perquè, efectivament, jo penso que 40 anys després d'haver retornat, la personalitat de Josep Tarradellas i la seva acció política segueixen despertant encara avui opinions contrastades. Per a uns està clar que el retorn de Tarradellas va respondre bàsicament a una maniobra del govern espanyol encapçalat per Adolfo Suárez per frenar l'ascens de les esquerres que havien guanyat a Catalunya a les eleccions generals de juny de 1977. Aquesta interpretació, que en el seu moment es va repetir per activa i per passiva, encara avui es torna a repetir, encara avui està defensant, com podíem veure fa uns dies a La Vanguardia, un article del periodista Francesc Marc Álvaro, en el que tornava a reprendre aquesta mateixa teoria, de que, efectivament, per al govern Suárez va anar molt bé l'arribada, l'existència de Tarradellas, perquè frenava, diguem-ne, la victòria de les esquerres a les eleccions generals de l'any 77. Però, en canvi, si aquesta era una interpretació que en el seu moment es va donar i se segueix repetint, per a altres el retorn de Tarradellas representava, també ho hem repetit aquí per activa i per passiva, el restabliment de la legalitat republicana que encarnava la Generalitat que ell mateix presidia i que havia sabut mantenir durant més de dues dècades enfront de no pocs entrebancs i de no pocs inconvenients. Perquè, efectivament, entre 1954, l'any en què va ser elegit president de la Generalitat a l'exili, i l'any 75, jo sóc dels que penso, els historiadors podem interpretar, jo sempre dic que els fets són molt tossuts, al marge dels historiadors, però que la interpretació és lliure, i jo, adaptant en fi, aquesta llibertat d'interpretació, sóc dels que penso que durant aquestes dues llargues dècades el mèrit fonamental de Tarradellas havia estat mantenir la Generalitat, que no va ser pas cosa fàcil, i al mateix temps acabar aconseguint-ne el reconeixement entre el conjunt de l'oposició antifranquista. A partir de la mort de Franco i davant l'expectativa dels canvis que era evident que es preveien com a inevitables, el repte que se li plantejava a Tarradellas era intentar recuperar el protagonisme que li permetés jugar un paper important en l'immediat futur, a fi, sobretot, de recuperar l'autonomia arrabassada pel franquisme. Tarradellas era molt conscient, penso que ho va ser sempre, de que entre un sector de l'oposició antifranquista catalana, sobretot aquell sector que d'alguna manera es vertebrava a l'entorn del Partit Socialista Unificat de Catalunya, a l'entorn també de Jordi Pujol, que l'any 74 havia acabat de constituir Convergència Democràtica de Catalunya, a l'entorn, per tant, d'un sector
ideològicament divers, que no era pas ideològicament homogènic, no gaudia Tarradellas de gaires simpaties, però tot i així era molt conscient de que, de fet, ell encarnava la legitimitat d'una institució que a la Catalunya de la Transició no gens menys que representava l'autonomia, un dels objectius, juntament amb la llibertat i a l'amnistia, que havia figurat com a eslògan fonamental de totes les reivindicacions populars de la darrera etapa del franquisme. Ben aviat es va posar de manifest, des d'aquesta perspectiva, que pesés a qui pesés, a Catalunya no es podria fer absolutament res sense Tarradellas. De fet, la seva residència, s'ha comentat per activa i per passiva, a Sant Martin-les-Vaux, ben aviat va contemplar un important pelegrinatge de catalans de tota mena que anaven a retre tribut al president. Fins i tot, i jo penso que cal recordar-ho, representants de Fraga Iribarne, que en aquell moment era ministre de l'Interior del primer govern de la monarquia presidit per Arias Navarro, van passar pel clos de Mosny el febrer de 1976, per tant, molt pocs mesos després de la mort de Franco. I de seguida varen començar a créixer els partidaris de Tarradellas a l'interior de Catalunya. A les darreries de l'any 76, penso que cal també recordar-ho, es va constituir aquella comissió pro retorn del president Tarradellas que durant els primers mesos de l'any 77 va inundar de cartells amb la imatge del president places i carrers de totes les poblacions catalanes. De fet, si a la mort de Franco Tarradellas era un perfecte desconegut per la immensa majoria dels catalans, en vigílies de la celebració de les primeres eleccions democràtiques, el juny del 77 era ja conegut per molts catalans com el president legítim de la Generalitat històrica. I jo sóc dels que penso que aquest va ser bàsicament el valor en què es va recolzar per assolir els seus objectius en aquest, se n'ha parlat tant avui, discutit viatge que va fer a Madrid a fi efecte de negociar amb Adolfo Suárez. Jo sóc dels que penso que Suárez va haver de transigir i va haver d'acceptar que una institució directament heretada de la Segona República acabés imposant-se a l'Estat espanyol i, de fet, en la pràctica, va ser l'única institució republicana que es va recuperar després de 40 anys de dictadura. I aquest és un mèrit que bàsicament es deu a Tarradellas, tot i que ell ho va explicar, que de manera molt hàbil va engatussar, d'alguna manera va enredar Adolfo Suárez i per allunyar fantasmes, Tarradellas li va explicar a Suárez que, de fet, l'origen de la Generalitat tenia el seu, en fi, era en l'època de la monarquia medieval, o sigui que, en definitiva, va intentar, el va engatussar fent-li passar com una institució que era bàsicament monàrquica i d'arrels medievals. Vull recordar també que en bona mesura aquest mèrit de Tarradellas era una conseqüència d'una altra de les característiques que podem trobar en la personalitat de Tarradellas com a polític, com era la seva coherència. Tarradellas sempre havia dit que només tornaria a Catalunya com a president de la Generalitat, com així va ser. Ho havia dit sempre i quan va constituir el primer govern d'unitat l'any 77, va deixar molt clar quin havia de ser l'objectiu del nou govern. En els objectius d'aquest primer govern es va parlar clarament de consolidar la vida política de Catalunya, es va parlar d'impulsar la reconstrucció cultural de Catalunya, garantir l'oficialitat de la llengua catalana i, sobretot, aconseguir un estatut d'autonomia per a Catalunya que estructuri el nostre autogovern i que doti la Generalitat dels poders, competències, estic citant textualment, i recursos que facin possible el seu funcionament. Bé, per aquesta raó
va seguir sent sempre coherent, va ser molt crític, això no s'ha dit, jo penso que també s'ha de recordar, amb l'Estatut d'Autonomia finalment promulgat l'any 1979, com tampoc no va estalviar crítiques a la política governamental destinada a otorgar autonomies al conjunt del territori de l'Estat espanyol. Aquest estat de les autonomies, com de seguida se'l va anomenar, va acabar sent el cafè per a tots que tant va criticar Tarradellas. I quan després de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia, quan després de la celebració de les primeres eleccions autonòmiques de l'any 1980 va abandonar la política i el govern i la política activa, mai va deixar de dir el que ell pensava amb total coherència amb el que havia fet el conjunt de la seva vida. Bé, per tot plegat, i ja recapitulant i acabant, el retorn de Tarradellas jo penso que va tenir nombroses significacions. Per una banda, va garantir el restabliment de la Generalitat, cosa que no havia estat mai clara, i va deixar també molt evident que la seva prioritat era bàsicament Catalunya per damunt de qualsevol altra consideració política. Però a nivell polític i personal, les seves aportacions també van assolir un nivell encara més important durant aquests anys de la transició. Va manifestar, penso que és també molt clar, que seguia sent el polític independent que havia estat al llarg de la seva vida, ho hem pogut comprovar entre aquest matí i aquesta tarda, repassant tota la seva trajectòria política, va opinar sempre amb absoluta llibertat sobre el nou procés polític engegat a partir d'aquell moment i al marge dels acords o desacords que s'haguessin pogut tenir amb ell al llarg de la seva dilatada carrera, és indubtable que s'havia fixat com a objectiu a ser fidel als mateixos principis amb què havia iniciat feia més de 60 anys la seva militància política. El seu compromís amb la política havia comportat sempre la seva fidelitat al seu país. I avui, i ja acabo, des de la perspectiva històrica d'aquests 40 anys que s'han escolat, sembla evident que aquesta aportació segueix sent fonamental i diferencia Tarradellas de molts dels polítics amb els que va haver de conviure. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Pelai Pagès. I ara, Josep Sánchez Cervelló, teniu la paraula. Bé, bueno, molt bona tarda a tothom. Molt agraït a l'Arxiu Tarradellas Macià que m'haig convidat. I bé, parlar del president Tarradellas sempre dona per això i per allò. Això que vol dir? Pues, bueno, que Tarradellas era un personatge absolutament singular, era un personatge que tenia una tradició política des de molt jovenet i que la va mantindre de molt vell. Ell va ser l'únic que es va creure, com s'ha dit aquí, que la Generalitat podia ser restaurada en la seva persona. El més habitual és, com va fer Josep Irla, és davant de les dificultats, davant de la persecució que va tindre dels agents de Vichy, és que hagués abandonat el càrrec. Ell no ho va fer, va persistir. La persistència és un valor en si mateixa i, per tant, això li va anar molt bé. Una de les qüestions claus que popularitza el president de la Generalitat exiliat són els contactes que ell té dins de Catalunya. Raventós explica, el líder del socialisme català, explica que quan ell, Raventós, el pare de Raventós, s'havia exiliat, quan va acabar la Guerra Civil i abans d'exiliar es va passar pel Palau de la Generalitat en el seu fill i va saludar a Tarradellas. I per tant, el Raventós se'n recordava d'este gest i el va visitar diverses vegades, moltes vegades, a Sant Martín Lebó. I una de les vegades que s'aproximava, no sé si era l'últim 11 de setembre de Catalunya, ell estava allà i diu que va rebre com a mínim 36 o 37 trucades telefòniques. I per tant,
Diu, jo me'n vaig donar compte de que era una persona que estava molt ben informada del que estava succeint a Catalunya, que tenia molts tentacles dins de la societat catalana i, de fet, a l'Arxiu Tarradellas, una de les coses que em va sorprendre més va ser que vaig trobar un programa de festes, de les festes majors de Flix, de l'any 1974 o 1975, no recordo bé, però en qualsevol cas, bueno, el meu poble és un poble molt petit, per tant, vull dir que Tarradellas tingués notícia de les festes que es feien al meu poble, vol dir que, evidentment, això era cert. Bé, els partits polítics, després de la Guerra Civil, van quedar bastant llibaritzats, van quedar bastant reduïts. Tarradellas pràcticament se queda sense partit. Les divergències dins de la direcció d'Esquerra Republicana, de la direcció històrica que havia sortit de la Guerra Civil, eren 5 membres i, per tant, Tarradellas era molt contestat dins d'aquests sectors i, bueno, jo crec que va tindre el mèrit de tornar, de ser president de la Generalitat sense tindre un partit. Això no vol dir que Esquerra Republicana no el recolzés, però la va recolzar, però sempre en la boca petita, perquè Tarradellas tenia capacitat de maniobra de saltar-se la direcció del partit. De fet, en aquell moment la direcció era de Herbert Barrera i també no sé com van ser les relacions entre Tarradellas i Herbert Barrera, però suposo que va haver tensió en algun lloc, en algun moment d'aquest procés. Bé, un altre dels aspectes interessants de Tarradellas és que al llarg de tots els anys que va haver franquisme, ell va tindre capacitat de tindre homes dins de Catalunya que li passaven informacions. Bueno, hi ha un d'ells, que ara no recordo molt bé com s'hi diu, però que el vaig estudiar i que té molta correspondència aquí, que va ser comissari del Front d'Aragó, que va estar molts anys a l'interior anant i tornant, i un altre va ser Rodríguez Papaseit, perquè va caure en mans de la policia als anys 70. Per tant, t'ho vull dir, el president Tarradellas no sols va ser president a l'exili, sinó que va tindre sempre una gran influència a l'interior. Bé, d'ell és la frase aquella que diu que si jo moro abans de Franco quedaré enterrat anònimament a França i ningú sabrà qui he sigut, però si visco més que Franco, tornaré a Catalunya i seré president de la Generalitat. Que això que no ho vaig llegir per primera vegada em va semblar que no podia ser cert, però realment ho havia dit i és cert. Per tant, vol dir que, a part de ser resistent, tenia capacitat i visió d'entendre les coses. Bueno, jo crec que una de les raons per les quals el president Tarradellas va acabar sent president de la Generalitat de Catalunya té que veure també en la Generalitat del Partit Socialista de Catalunya d'aquells moments. Reventós va ser el que el va potenciar en tot moment i va dir que el president havia de ser Josep Tarradellas en contra de molts sectors del seu partit, evidentment de la Federació Catalana del PSOE, i no sé si d'un sector de reagrupament. Però en qualsevol cas això va ser fonamental. Un altre dels aspectes que eren claus en la visió del president Tarradellas era la visió que les relacions entre Catalunya i l'Estat havien de ser bilaterals. I aquesta relació d'anada i de tornada, això ell la veia possible perquè tenia la perspectiva de com havien sigut les autonomies durant el període republicà, l'Estatut del 36 i l'Estatut del 31 a Catalunya. I no esperava de l'Estatut basc i l'Estatut de Catalunya. Ell no esperava que hi hagués aquesta profusió d'autonomies i, evidentment, aquesta profusió d'autonomies se va construir per debilitar, per desnaturalitzar Catalunya i el País Basc. Bueno, un altre dels aspectes que és claus, s'ha dit aquí també, però la vull tornar a repetir, que és mai més un 6 d'octubre. De fet, quan se produeix els fets del 6 d'octubre, era capità general de Catalunya, Batet, i Batet els diu al grup de l'Opinió, al Vallescà i a Tarradellas, els diu, dieu-li al president Companys que no s'insurrecciona, que no s'insurrecciona, que la situació ara mateix és complicada perquè governa la dreta, però que tinguin paciència, que s'esperen que tornarà a haver eleccions i
podran tornar a guanyar i podran dirigir el govern com a ells els sembla bé. Però, si se subleven, el meu compromís en la Constitució i en les lleis m'obligarà a intervindre. Efectivament, Batet va intervindre, afortunadament Batet era català, afortunadament Batet tenia sentit de país i, per tant, la repressió no té res a veure amb la repressió que farà Franco i farà la legió a Astúries. Bueno, jo crec que, a més, el president Tarradellas, com que té una herència política derivada de la República, se troben tots aquests jovenelos, o no tants jovenelos, que eren els membres del govern de Catalunya, i en el qual ho explica el que en aquell moment era el dirigent del PSUC, que l'obligava a anar en corbata i la feava si anava sense corbata. Per tant, vull dir que ell pensava que la política se dirigia i se dirimia també en qüestions de tradicions i de anar ben vestit i de ser ben educat i de no sé què, i per tant això ho va continuar exigint. Jo crec que, bueno, que el president Tarradellas també és president, he dit per la intervenció de Raventós, però també és president per la seva pròpia capacitat política. Jo vaig ser molt amic d'Eduardo Navarro Álvarez, que evidentment no el coneixeu ningú i ni falta que fa, però Eduardo Navarro Álvarez era un fontaner, que era el fontaner primer va ser el fontaner del Martín Villa, quan era ministre de l'Interior, quan era secretari general del Movimiento, que ell va ser sotssecretari del Movimiento, i després va ser secretari d'Adolfo Suárez. I per tant, ell me va explicar com va ser la reunió entre l'Adolfo Suárez i el president Tarradellas. I diu que bueno, no es van posar d'acord en res, i ja quan va sortir hi havia un grapat de periodistes davant, i l'Eduardo Navarro Álvarez estava entre els periodistes, i diu, va arribar ell i va dir, la reunió ha anat molt bé, hem de continuar negociant, però hi ha molta sintonia i per tant crec que les coses aniran bé. I ell me diu, després va sortir del postulari i me va dir, vaya desastre, solo se ha preocupado de que le llamásemos presidente de la Generalitat. Jo li deia, senyor Tarradellas, i ell me respondia, no, soy el president de la Generalitat, que això també és una anècdota que s'ha contat este matí. Pues és absolutament cert. Tarradellas va tindre la suficientment capacitat política per donar-se en compte de que no volia trencar les negociacions, però que les negociacions, si no tenia capacitat per mostrar fortalesa i per tindre força, pues, no anaven a cap lloc. I per tant, jo crec que, bueno, que enmig dels polítics que hem tingut durant molt temps, Tarradellas és un far que continua il·luminant el nostre futur. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, professor Sánchez Cervelló. I ara, per acabar aquest primer torn, professor Joan Serrallonga té la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Tots estem molt cansats. Hem començat a 2:15, no hem parat. Gairebé no hem parat. I ara passa una mica com passa en el Congrés dels Diputats quan venen els minoritaris. La gent s'aixeca, se'n va, estan cansats, escolten. Nosaltres som una mica els taloneros que acabem dient el que ja s'ha dit aquí. I jo voldria justificar, fins i tot el moderador ens fa una pregunta i nosaltres contestem el que ens dona la gana, com heu pogut veure. Jo volia justificar una mica aquí, perquè els meus companys ja han parlat de tot. Quan parles al final, jo no sabia si parlaria al principi o al final, parlàvem de raons d'edat i aquestes coses, quan parles al final sempre pots dir allò de ja han dit el que jo volia dir, per tant, no, jo no us marejaré excessivament. Sí que volia dir, però, que tindrem tots la sort que a les intervencions dels ponents, que han estat molt interessants i molt breus, malgrat que molt llargues en conjunt, seran publicades. Les quatre coses que puguem escriure nosaltres aquí també seran publicades. Per tant, no us faré cap martell
Jo també portava un text, eh? Tots venim amb el paper, però no, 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 no us llegiré això. Jo volia comentar-vos tres o quatre coses respecte als que som aquí, perquè quedem una mica satisfets. La Diputació penso que ho publicarà, com han publicat altres volums, com en dona testimoni en Salvador Esteve, que és aquí assegut, i que n'hem publicat ja alguns altres volums. Ho hem fet a Barcelona, o qual cosa, doncs, però venir aquí és un plaer. Sovint no, però és un plaer. Sovint a tots els congressos, vull dir, seria carregós. Ara bé, quan es va preparar aquesta obra, que és una obra molt interessant, i que es tracta de bolcar els papers del president, no, bolcar els papers de l'arxiu, amb l'excusa d'una primera biografia del president, això no és una biografia, d'una primera biografia del president, per dir-ho així, i ordenar tot un conjunt de papers, dels molts que hi ha, va semblar que seria interessant que hi hagués una mena de comissió assessora. Sí? Vàrem tenir la sort dels que som aquí asseguts, i en Francesc Bonamusa, que no ha pogut venir, per estar malalt i desitjo que es millori, que poguéssim assessorar. Assessorar què volia dir? Escolteu, molt fàcil. Els autors de cada volum feien les seves coses, nosaltres ens ho miràvem i deien, escolteu, això... Allò tan fàcil, no?, que arribes al final i dius, home, potser que miréssiu alguna cosa més, això no hi és, o això no sé què. La selecció de la documentació ha estat encara més fàcil, la Montserrat, ha tingut un domini de l'arxiu total i, per tant, doncs, aquí hi ha hagut una selecció. Bé, tot això, cap mena de problema, hi hem tingut, sincerament, aquesta sort. Se'ns hi ha afegit una sort, i permeteu-me que us parli així de manera distendida, perquè estem cansats. Hi hem tingut una sort afegida, i és que en aquestes reunions de la comissió hem après coses, a part del que hem llegit, que hem après molt, sincerament, molt, i ho dic sense cap tipus de recança, hem après altres coses de testimonis. Per exemple, tot plegat a la comissió es posava a xerrar amb Brigall, apreníem coses. Moltes, per cert. A vegades no tenia el dia i no xerrava, però si tenia el dia xerrava i apreníem moltes coses. O xerrava de Montserrat, menys, però també apreníem coses, etc. És a dir, ha estat una comissió i hem tingut fins i tot l'oportunitat de traduir-les en aquests volums que són magnífics. No els deixeu passar, perquè certament són magnífics. Per què he vingut jo en aquest arxiu? I l'anècdota em sembla que pot ser rellevant. És una anècdota personal, però penso que pot ser rellevant. A veure, fa uns anys, bastants, no cal que entrem en detalls, era l'Arxiu General de l'Administració Alcalá de Henares. Jo sóc un, ara en diria especialista, no sé si es pot dir especialista en condicions de vida i de treball, i vaig demanar unes coses sobre la inspecció de treball de principis de segle. Sí? No, sí, de la inspecció de treball de principis de segle. Vaig demanar, vaig passar tots els filtres arxivístics, que són un espectacle, sí? I quan vaig haver dipositat el meu IDD, i no, ara ja no recordo què, pam, em varen portar una cosa que era el Club Gimnàstic de Tarragona. El lligall deia clarament, jo vaig posar la fitxa clarament, Inspecció de Treball de la província de Barcelona, i el que em van portar deia també clarament Club Gimnàstic de Tarragona. Com que érem en aquella etapa que tot ens interessava, naturalment que també el vaig fer fotocopiar. Però què vaig fer? Doncs a la vegada vaig tornar a demanar a la bibliotecària i vaig dir, escolti, Inspecció de Treball no és el Club Gimnàstic, jo m'interessa això perquè veu, jo treballo del període de la preguerra mundial, no sé què, vale, molt bé. El segon lligall que em va portar el conserge, bastant tard, per cert, deia refugiados de guerra. Vaig pensar, cony, no, avui no anem a endevinar cap, no? Vaig pensar, bueno, aquest mira-te'l amb una mica de calma, vaig obrir el lligall, me'l vaig començar a mirar amb una mica de calma i, sincerament, la del Club Gimnàstic no em va interessar en absolut, ho lamento, però el tinc a casa. Però la de, en canvi, dels refugiats de guerra em va interessar moltíssim. I allà hi havia coses esparses.
Vaig intentar demanar-ne més, sincerament, sense cap èxit. Vaig tornar l'any demà, tampoc cap èxit. Vaig dir, bueno, no sé, la cosa no quallarà. I després, parlant amb en Francesc Bonamusa, doncs, escolta, per què no mirem a l'arxiu de Poblet? Perquè el president Tarradell és una persona que ho guardava tot. Pam. Vaig venir aquí i en una part d'aquells bidons, és a dir, ara ja posat en el seu lloc, hi havia una informació riquíssima, per mi riquíssima en aquell moment també, respecte a refugiats de guerra, i a partir d'aquí vaig poder treballar altres coses perquè això és trobar el primer fil i després ja vas estirant. El president Tarradellas ho guardava tot, i a més ho volia saber tot. I després de la guerra, no, als anys 40, va demanar informes a tothom i vam tenir la sort que un dels informes que va demanar doncs eren de sanitat de guerra, de refugiats, etc. No sé si molt sabeu també que en el cens de Catalunya de l'any 36, un dels millors censos fets a casa nostra, el pròleg és del president Tarradellas. I aquest pròleg, malgrat que el cens no és de la guerra, aquest pròleg el va escriure ja en plena guerra, malgrat que el cens no ho era. I en aquell pròleg ja diu que hi ha 300.000 refugiats, que aquí els acollirem, que no sé què, que no sé quant. A mi em va resultar més que útil, extraordinàriament útil. Bé, tot això és, si em permeteu, una simple vivència personal. Jo vaig pensar, què els pots dir, no, el dia que ens trobem amb la situació que ens trobem ara, oi? Perquè bueno, jo no sóc especialista de res del que s'ha explicat aquí. A mi m'interessaria que copséssim una cosa, que el dematí s'ha dit i jo n'he pres nota. Allò de, és veritat que els ciutadans quan va venir el 1977 no el coneixien? Globalment sempre es diu que sí. Jo penso que no, en canvi, que sí que el coneixien. I que el coneixia més gent de la que sembla. No solament gent d'edat, sinó gent en les que les seves famílies hi havia hagut, no diré un culte perquè no, això no és veritat, sinó un passar, unes certes continuïtats. I jo he preguntat al dematí al doctor Bricall una frase que hi havia en una entrevista que li van fer al setembre, el 77, que deia, exactament, llavors no me n'he recordat, l'home i el paisatge de Sant Martin Le Beau són l'home i el paisatge de Catalunya. I aquest és un element molt important. I per mi hi ha una continuïtat dels republicans, de la lluita, de la Generalitat, no només la institució, sinó els republicans, la lluita que s'ha portat a terme. El retorn d'ell representa més que el retorn de la institució. Jo penso que hi ha una línia de continuïtat, de les continuïtats, jo penso que són molt importants i que no ho podem deixar passar. Jo penso que representa per als lluitadors, per a determinats lluitadors, no per a tots els lluitadors, però que representa per als lluitadors, per al país, tornar al president representa, com ho diríem, tornar-se a situar al país. I aquest és un element molt important. I ara, i amb això, bueno, volia llegir una cosa, però no ho faré, amb això sí que acabaré amb una brevíssima anècdota personal. Quan jo en Tarradellas estava instal·lat a la Casa dels Canonges, doncs vaig tenir l'oportunitat de portar-hi, jo portava el cotxe, i ells no en tenien, i per tant, doncs, en Pere Puig i el meu pare. El meu pare es deia Esteve Sabarlloc. I els vaig portar a la Casa dels Canonges i ens vàrem esperar no sé pas quan. Primer va passar el Barça, aquest país. Havia guanyat alguna cosa, que no recordo què, però com que en guanya moltes. Bueno, doncs, aleshores, simplement, i ens vam esperar la mercè d'un Déu, i quan varen entrar i es varen abraçar amb el president Tarradellas, en Pere Puig ja l'havia vist abans, però i es varen abraçar amb el president Tarradellas, és aquesta línia de continuïtat la que vull plantejar. Algú de l'exili i algú de l'interior, però el meu pare va quedar a l'interior, abraçant-se amb el president Tarradellas es feia una mena de pont, una mena d'unió. I jo penso que aquest és un element clau. Per això em sembla terrible, i amb això sí que acabo, em sembla terrible que
L'última publicació de documents del Memorial Democràtic, no sé si és l'última, del 2014, que es diu Catalunya en transició del passat al present, ni tan sols hi ha una reflexió sobre Tarradellas. Resulta una mica lamentable, oi? Alguns fins i tot es van inventar allò de l'inici de la transició en clau de pujolisme. Jo crec que és increïble, però estúpid. I encara n'he estirat una altra de llibre a casa, no en tinc molts d'aquests, però jo em dedico a unes altres coses. A la memòria de la transició a Espanya i a Catalunya, editada pel SEI de la Universitat de Barcelona o el suport de la Generalitat, l'exili i el president surten només vagament a la cronologia. Resulta terrible. Jo penso que hem d'esmenar aquest tema. I el conjunt de llibres que s'han anat publicant i que espero que s'acabin de publicar, esmenaran aquest error, que és un error lamentable, un error de país, perquè quan ve Tarradellas no porta només la institució, es porta ell, i quan es porta ell es porta les persones. Jo penso que per a molta gent de l'interior la seva arribada és un pont, és una unió, i aquest per mi és un element molt important. Perdoneu les vivències i gràcies. Alguna paraula, algun comentari? Doncs agraïm als 5 membres de la comissió assessora, Jordi Casasses, Pelai Pagès, Josep Sánchez Cervelló, Joan Serrallonga i Francesc Bonamussa, que no ens ha pogut acompanyar. Agraïm als 4 historiadors que han estat els puntals d'aquestes publicacions i també de les sessions d'avui, Joan Escolies, Josep Lluís Martín Ramos, Carles Santacana i Enric Pujol. Agraïm els testimonis personals, naturalment, de la Montserrat Catalán, que ha estat l'ànima de l'arxiu al llarg d'aquests anys, del professor Bricall i del fill del president, Josep Tarradellas i Macià, pel seu testimoni. Penso que ha estat molt important i molt significatiu. Les 4 autoritats que han inaugurat el seminari, el pare abat del monestir, la presidenta de la Diputació de Barcelona i el president de la Diputació de Tarragona i la consellera de Presidència. I per fer la cloenda, tot seguit, en Xavier Forcadell, coordinador general de la Diputació de Barcelona, i la Núria Gavarró, directora de l'Arxiu. Moltes gràcies a tots.